shiver rock in my mind. Nothing innocent, clear the sky. You paint my world, I'm in for the ride. I'm a queen of kings. You sway like Tarzan, I do the can-can. Scream like I never screamed before. You play me for fun and I push out fun. You baby give me more and more. Come on and arranca la 8ª edició de la Fira del Motor, una cita on el repte principal està lograr aquest rècord que ja es va tindre en l'edició de 2018 en aquests 6 milions d'euros de facturació. Una cita la d'enguany caracteritzada pel bon temps i queda inaugurada el divendres per diferents autoritats municipals, presidides per l'alcaldessa de Gandia, Diana Morán. Anem a fer la visita a la 8ª edició d'esta Fira del Motor, una fira que podem dir que està absolutament consolidada perquè any a any, des de la seva primera edició, ha anat creixent en quant a mostradors i, per tant, com a fira, ha anat creixent també en nombre de visitants i fins l'any passat també va créixer en nombre de ventes. Els desitgem també que continuen creixent, però clar, quan uno va creixent tots els anys, en algun moment té que parar, no? Les previsions dels comerciants és que tenen bones expectatives. L'any passat la recaudació, la venda va ser de 6 milions d'euros i per tant això podríem dir que és l'objectiu a repetir. I per a nosaltres significa una oportunitat en moltes coses. Esta fira ja com a fira comercial s'ha convertit en la tercera més important de la Comunitat Valenciana. Per tant, per a nosaltres això ja posa en valor la nostra ciutat i la marca Gandia. Però és que, a més, és una fira que té lloc en els 20.000 metres quadrats que suposen el centre històric. De manera que, a l'hora que estem venent un producte molt específic, que és el motor, també estem venent patrimoni, estem venent ciutat, estem venent urbanisme, estem venent hosteleria i estem venent comerç. De manera que se generen moltes sinergies i mantenim viu el centre històric. És una indústria important que nosaltres volem recolzar, entre altres coses, perquè, com vos deia, hi ha unes polítiques que n'hi han alineades, que també és la de la millora del parc automobilístic i, per tant, la de la millora també de l'impacte mediambiental que tenen els vehicles en el nostre entorn i en la nostra societat. Per tant, les firmes cada vegada estan apostant per cotxes més sostenibles per a la societat i per a la comunitat i per tant nosaltres considerem que a banda d'apostar per un sector industrial important estem també apostant per el medi ambient fent que s'aproxime aquestes noves tecnologies a la societat. De fet, ha sigut una de les coses que més posem en valor des del departament i des de l'Ajuntament, que no venen tots els models, sinó que venen els més novedosos, venen els que tecnològicament són més apropiats per a la sostenibilitat i, per tant, també la considerem un pas de gegant per a la societat. Esta exposició pública de les noves tecnologies
que van a millorar també la nostra societat. Una vuitena edició, la de la Fira del Motor, que ha sigut possible una vegada més gràcies a la implicació del Departament de Polítiques Econòmiques i d'Innovació de l'Ajuntament de Gandia, dirigit per la regidora Alicia Izquierdo, en qui també conversaven durant la inauguració de la Fira del Motor. Bueno, la veritat és que les novetats, podríem dir-ne que quan pensàvem que no podíem créixer més, encara hem crescut en dos marques d'automòbil noves que tenim presents a la Fira del Motor i en un nou stand també de motos, així a la plaça de l'Ajuntament, sobretot de motos elèctriques, que també és una novetat i una peculiaritat. Però bueno, podríem dir-ne que la novetat bàsicament és que tenim una nova fira, que les ofertes són boníssimes i que es manté un model que pensem que ha triomfat i que ja s'ha consolidat. Estem en la vuitena Fira del Motor, com bé en dies, i pensem que això efectivament és una fira que ja ha vingut per a quedar-se. Una altra de les novetats, que el comerç del centre històric, els associats de la cooperativa comercial del centre històric, han decidit que el dissabte no tancaran a migdia i que el diumenge també obriran tot el matí fins a migdia. Per tant, doncs, bueno, la gent que estigui passejant per la fira, que sàpiga que el comerç té un horari especial també per a este cap de setmana i així, bueno, poden combinar visitar la fira, fer compres al comerç del centre i fins i tot també gaudir de la gastronomia, perquè el teixit hosteler també que tenim a la ciutat així del centre doncs és molt important i està també preparat per a poder abastir. A més, tenim en este moment la Fira d'Abril, també, este cap de setmana, en el Jardí de la Casa de la Marquesa, així que, bueno, tenim una barbaritat de coses. La veritat és que tenim el centre històric en este moment en total ebullició. Bueno, la veritat és que jo sempre dic que lo important de la fira és que és una fira comercial i que la gent ve a veure cotxes, a veure motos i a comprar cotxes i motos. Però sí que és de veres que és una fira molt familiar i que té la peculiaritat de que està en el centre d'una ciutat, és a dir, a l'aire lliure, a cel obert. No la tenim en una nau industrial ni apartada i això és un atractiu, sempre ho diguem, dels més importants. El bon temps, que estiga en el centre, condiciona també molt que molta gent vinga també a passejar. I bueno, pues en aquests passejos sí que és de veres que ve molta gent directament a veure les ofertes i que ve, que ja ha estudiat molt clarament què vol gastar-se o quin vehicle està buscant, però també és de veres que totes les activitats que hi ha al voltant acaben enriquint el que és el conjunt de la Fira del Motor. Sí, bueno, jo les xifres sempre donen les que donen els professionals, en este cas del sector del motor. Ells comentaven que l'any passat s'havien superat un poc els 6 milions d'euros de facturació i que esperaven que s'incrementara. També és cert que donaven unes xifres un tant, bueno, comentaven que la tendència actual en tot l'estat espanyol ha sigut del descens d'un 10% en la venda de vehicles i que, per tant, igual en esta Fira del Motor no hi havia un increment molt elevat en quant a la venda de vehicles i que si ens manteníem en unes xifres semblants a facturació les de l'any passat, considerarien que era una fira exitosa. Nosaltres són un poc en les xifres en les que ens anem movent, però sempre dic que bueno, són unes xifres que ens donen els professionals. Per tant, jo soc molt respectuosa, és que són els que saben d'aquestes coses. Però bueno, sí que tenim l'esperança que seran unes xifres bones, efectivament. Y fiel a su cita a la Feria del Motor, en esta octava edición contamos evidentemente con la presencia de Nissan Almenar y también de su gerente, de Emilio Martínez. ¿Cómo estamos? Muy bien, aquí esperando a ver cómo se desarrolla el día. Con un tiempo espectacular, por fin, en esta Feria del Motor. Coméntanos, Emilio, exactamente con qué propuesta acude Nissan una vez más a la Feria del Motor. Bueno, nosotros, como bien sabes, lo que venimos es con un producto muy atractivo, que tenemos el Nissan Qashqai, que es líder de ventas en los últimos meses en el mercado español, y luego también tenemos otro producto, toda la gama completa, con Micra, con X-Trail y con Juke.
O sea que realmente tenemos toda la gama y tenemos una oferta bastante atractiva con unos descuentos muy agresivos, un poco en función del modelo y todo eso. Descuentos agresivos que entiendo que por lo menos durante los próximos días, también en lo que sea en el concesionario, se van a mantener durante unos días, Emilio. Sí, exactamente. Hasta todo lo que queda de la próxima semana mantendremos ese descuento para acabar una buena feria. Veamos con más detalles lo que es esa propuesta estrella, la del Qashqai. Bueno, el Qashqai tenemos un descuento, por ejemplo, como podéis ver aquí, y se puede ahorrar hasta 9.000 euros, teniendo en cuenta el precio de venta público que hay. Y haces una serie de descuentos, incluyendo lo que es la financiación, hace que se te pueda quedar eso, ahorrar 8 o 9.000 euros, puedes dejar de ahorrar. Vale, Emilio, vamos a ver el interior de este Nissan Qashqai. Perfecto, mira, os lo voy a abrir. Tenemos dentro del Qashqai tenemos tanto motorización gasolina como diésel. En gasolina tenemos un motor con 140 caballos y otro con 150 caballos, y en diésel 115 y 150. Este concretamente es el alto de gama, es el acabado Tecna, que como podéis ver lleva tapicería de cuero, que es una de las características de esta versión, pero el resto de versiones vienen super equipadas, vienen con todos los airbags, llevan control de estabilidad, llevan climatizador que se puede mover desde el asiento del conductor y desde el copiloto, lleva prácticamente toda la gama de seguridad que se puede llevar en cualquier vehículo. No le falta prácticamente de nada, Emilio. A este nada más le falta hablar. De hecho, ahora tecnológicamente ha salido. Ahora sale el nuevo modelo con el ProPilot, que es la forma de conducción semiautónoma, que ya lo va a sacar el Qashqai dentro de los próximos meses saldrá ya con el ProPilot. ¿Qué entendemos, Emilio, por exactamente cuando habla de semiautónoma, que conduce a veces sí, a veces no? ¿A qué se refiere? Concretamente el ProPilot lo que lleva es que te dirige dentro de lo que es el carril y te va regulando la velocidad. Detecta con un radar, con un vehículo que vaya adelante, entonces te aminora la velocidad. Y si te cambias de carril te pita también. Todo un icono para la marca, para Nissan. Estamos hablando, Emilio, del Micra. Coméntanos exactamente con qué propuesta acudís aquí a la feria. Bueno, este es el pequeño de la familia. Y entonces, mirad, para que lo veáis, lo que Nissan de alguna manera busca es equipamientos muy altos. Y ahora mismo estamos avanzando mucho con mucha tecnología. Entonces este viene con el navegador y viene con todo el equipamiento también. Entonces tenemos un motor de 100 caballos y otro de 70 caballos. En la versión gasolina, y también nos queda una versión de diésel en 1500 diésel. Y la verdad es que los precios son muy atractivos. Prácticamente desde 11.900 podemos tener ya un Micra en nuestras manos. Estamos hablando que pequeñito, entre comillas, pero matón. Exactamente. Ha crecido en el segmento del Micra, ha crecido y la cuota de penetración ha subido y es ahora prácticamente líder dentro de su segmento. En cuestión de tema de incorporación de híbridos, vehículos eléctricos, ¿cómo está esta cuestión, Emilio? Bueno, Nissan de momento ha apostado única y exclusivamente por el vehículo eléctrico 100%. Tenemos dos motores, tenemos dos modelos, que uno es el Nissan Leaf, que está dentro del segmento intermedio, el segmento C, y luego tenemos la furgoneta en vehículo eléctrico 100%. De hecho, ahora mismo tenemos con una autonomía ya importante, ya estamos hablando de 400 kilómetros de autonomía, y ahora en breve sale la nueva versión de 60 kilovatios que tendrá 600 kilómetros de autonomía. Con lo que es una apuesta bastante atractiva. Ya lo están viendo también, esas nuevas tecnologías en Nissan Almenar. Nada, Emilio, gracias y mucha suerte en esta Feria del Motor. Muchas gracias a vosotros.
do. You know that all I think about is you. Say the things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you never come. Una vez cada mes en la Fira del Motor contemos la presencia de SEAT y él también contemos en el sur representan en Javier Ferreiro, una vez cada mes así en los micrófonos de Telesafor. Javier, coméntanos exactamente la oferta en la que se presenta SEAT en esta 8ª edición de la Fira del Motor. Bueno, la oferta de SEAT, lo que presentemos es toda la gama. Básicamente estamos utilizando este evento como presentación o lanzamiento del nou SEAT Tarraco, pero bueno, en definitiva lo que venimos a presentar es toda la gama SEAT, tanto Ibiza, León, Ateca, Arona y el nou SEAT Tarraco. Estem parlant d'unes ofertes que no només estaran obertes així en la fira, sinó que durante els pròxims dies, durante les pròximes setmanes, es van a mantindre en el concessionari. La persona que acudisca al concessionari tindrà aquestes ofertes vigents. Efectivament, és a dir, n'hi ha per raons clares, així no disposem de configuradors, no disposem de material de financiació per a poder fer els estudis, per tant, hi ha operacions que es poden tancar en el moment, en l'acte, com a ofertes de comptat, però sí que és de veres que per a tota aquella persona que vulgui configurar un cotxe a la carta, que n'hi hagi que fer un estudi de financiació o qualsevol cosa que impedisca el tancar-ho en el moment, anem a prorrogar totes les ofertes per fins al final del mes de març, clar que sí. Anem a veure, detingudament, el que és aquesta oferta del SEAT Tarraco en la que acudís a la Fira del Motor SEAT Gandia. Ensenya'ns per dins el cotxe, perquè la veritat, estem parlant d'un model que presenta unes característiques molt concretes. Comenta'ns exactament. Bueno, a veure, el SEAT Tarraco és el nou SUV que ha dissenyat i ha produït i ha fabricat SEAT per als nostres clients. En definitiva, és un nou cotxe de 7 places, vindrà en dièsel i gasolina i també... 7 places per a les famílies, la veritat és que és molt positiu, no? Efectivament, és a dir, fins ara teníem SEAT Arona, que era diguem, l'alternativa al SEAT Ibiza, però en versió alta, anem a dir-ho, tenim l'Ateca i el nou SUV familiar, 7 places, com dic, el SEAT Tarraco, és a dir, el que vam, ja li dic, aprofitem este... esta fira per a presentar-lo i, bueno, de moment l'acceptació està seguint magnífica i esperem que la gent el puga conèixer conforme tal i conforme és. Parla'ns una miqueta també, Javier, del que són les característiques a nivell tècnic, la qüestió del motor, de què estem parlant? Quan es parla d'un SEAT no estem parlant d'aquells SEATs d'un principi, d'un 600 ni moltíssim, estem parlant d'un cotxe de verdadera categoria. Sí, la veritat, bueno, a veure, SEAT... L'últim any ha sigut número 1 en ventes a particular, ventes a empresa, en definitiva, avui SEAT entén que la qualitat-preu està superben medida, és a dir, la gent coneix els nostres models, coneix la seva categoria i com a tal estan comprant-los o hi venen nosaltres. Els cotxes vindran en combustible de gasolina, vindran en combustible de dièsel i en breu vindran en combustible de gas natural. Gas natural? Gas natural, bueno, és la nova alternativa als dièsel i gasolina. Nosaltres, SEAT, des de fa un parell d'anys que està apostant per aquest tipus de combustible i tenim una il·lusió presa ahí i un repte, diguem, que ens fa també molta... És un poc un interrogant a veure què va passar, però bueno, la veritat és que els estudis, les opinions, les revistes especialitzades en motor parlen meravelles de lo que és aquest tipus de combustible. Bueno, esperem que així no siga. Nosaltres apostem per gas natural i vamos, encantats. Javier, jo soc una persona que vol comprar-se un cotxe, un Tarraco, en gas natural. Quin inconvenient podria tindre o no, en referència, sobretot a l'hora de tindre facilitat per a recarregar? Com podria recarregar? Perquè això és sempre una de les coses que tira enrere una persona. Perquè jo compro un dièsel o un gasolina que sempre és el que tinc fàcil, vaig a la gasolinera i ja està. Però el gas natural tenen facilitats? Bé, el gas natural ara mateix tenim les gasolineres... no estan massa a prop, sí que hi ha projectes en proveïdors d'ací de la zona. Ara mateix la part positiva és que podrem carregar en València, en Alacant, podrem carregar, però tota aquella persona que no
carregue o tenga gas natural, el coche va a gasolina. Es decir, es un sistema que no pueden triar si anar a gas o gasolina. Si te carrega de gas, anirá en gas. Y si no, pues anirá en gasolina tal cual, es decir, como un altre, como en este en concreto, ¿no? Es decir, esa es la gran ventaja, de que no solamente anem ara mateix en gas, que en un futuro, y proyectos n'hi han, y buenas expectativas n'hi han, para que el gas venga a Gandía, pues será un deliri, porque estem parlant que molt poc, y no digo cifras, porque si no la gente va a pensar que no estoy diciendo lo que toca, en molt poc podrem fer 300-400 kilómetros, lo mejor parle de 15-20 euros, es així. El estalvi per al butxaca és important, Javier. Importantíssim. A banda, pues bueno, tot això, també incògnita a les entrades a les grans ciutats, aixes limitacions, aixes restriccions, pues en gas natural no va poder, de moment, no va poder passar, perquè entrarem a qualsevol carrer de qualsevol gran ciutat. Una magnífica opció, aixe Seat Tarraco. Javier, gràcies i molta sort en esta 8ª Fira del Motor. Pues gracias a vosotros por el support, como siempre, y encantado. A la seva cita a la Fira del Motor, contem amb la presència de Ducal Motor, de Peugeot, i el seu representant, en Ximo Volta. Com estem, Ximo? Molt bé, doncs una vegada més, per octavi any consecutiu, doncs venim a la Fira del Motor i han portat una mostra de tota la gamma de Peugeot i un poquet, doncs, volia, si vos pareix bé, doncs, que vos han ensenyat tots els models que han portat per a que es conegueu. Estem davant d'un 508, que ara ens comentaràs exactament en les característiques tècniques i quines possibilitats té, però també, no només el 508, sinó una àmplia oferta, que està comentant també Ximo, exactament quines característiques presenten aquests models. Sí, han portat una representació de la gamma i jo crec que el més important, sobretot per al comprador final, és les característiques del preu, no? Del tipus de vehicle que han portat. Han portat vehicles 100% nous, el que denominem quilòmetre zero, és a dir, cotxes que no han rodat i que tenen un preu superfantàstic per a l'hora de comprar-lo. Tenim una representació de diversos models de la marca, estan totalment senyalitzats perquè el client pugui identificar-los clarament i sobretot que tenen unes condicions econòmiques molt importants. I a banda d'això, pues, hem portat significativament un model de cada part del segment, del segment mitjà, del segment xicoté, del monovolumen urbà, del monovolumen un poc més per a l'oci, tipus Rifter, i després la berlina representativa, que és el 508, que és el que estem així, just al costat nostre. Que ara veurem detingudament. També m'agradaria preguntar-te, Ximo, al respecte de lo que són les ofertes. N'hi ha molts concessionaris que mantenen durant unes setmanes, uns dies, i aquestes ofertes que es presenten precisament avui a la Fira del Motor, durant aquests dies a la Fira del Motor. És el cas també de Ducal Motor? Sí, nosaltres el que farem és que tota la fulla d'informació comercial que fem durant la fira, ens servirà per a respectar les condicions de la fira durant uns dies posteriors a la fira. Ximo, sí que m'agradaria que ens obrides la porta i ens comentaris per dins en què consisteix este model. Sí, com podeu veure, el vehicle és una berlina d'un tipus de 5 portes,
Les característiques fonamentals són que tenen totes les ajudes a la conducció, que és el que actualment està demanant la clientela, sobretot per qüestions de seguretat. O sigui, pràcticament aquest vehicle ja incorpora la conducció semiautònoma, o sigui, és el segon pas abans de la conducció autònoma. Si no fora perquè per qüestions legals encara no és possible conduir autònomament, aquest vehicle pot inclús, podríem deixar-lo sense mans i ens deixaria sempre en la carretera, en el trajecte de la carretera. Incorpora també unes millores en quant a seguretat, la incorporació de la frenada activa d'emergència, en cas de que el conductor no estiguera al 100% pendent de la conducció, el que faria el vehicle és arribar a detenir-lo totalment per a evitar la col·lisió. I després hi ha una sèrie d'ajudes a la conducció, com pugui ser, per exemple, la detecció de canvi involuntari de carril, detecció d'inatenció del conductor, detecció de l'ángulo muerto, la frena d'emergència que han dit antes, i després una cosa que és molt, molt important i jo crec que és molt còmoda per a l'hora de conduir, es tracta de lo que és el regulador actiu de velocitat, és a dir, sempre mantenim una distància de seguretat respecte al vehicle que es precedeix, independentment de la velocitat que anem nosaltres, ell el que fa és que sempre manté la distància de seguretat respecte del que va davant. I si el vehicle que anarà davant s'incorporarà a la condició normal, el vehicle nostre s'adaptaria també fins al límit de velocitat que li hem incorporat. No és el cotxe fantàstic, però quasi com estan veient els nostres televidents. Poc li falta, està dient Ximo. Estem parlant també d'altres models, en aquest cas Peugeot 3008, que tenim així en pantalla. Ximo, explica'ns quines serien les característiques d'aquest model. Este vehicle és el que se denomina SUV, és un vehicle que tenim una potència hasta 180 cavalls de potència, i després si observem l'interior és un vehicle que té totes les condicions de a l'hora de la conducció, és una conducció adaptativa, si tenim un volant molt reduït per a que el que és l'àngul de visió no ens perjudiqui en absolut. I aquest cas en concret és un vehicle de 8 velocitats, una caixa de velocitats automàtica, i totes les tecles aquestes que es veuen al davant del salpicadero, el que ens permeteix és incorporar totes les ajudes a la conducció i controlar en qualsevol moment el que havíem comentat antes en el 508, en aquest vehicle també ho tenim. I és un vehicle un poquet més elevat, uns acabats de luxe, o sigui, si podem observar, per exemple, el techo Black Diamond, té unes condicions d'accessibilitat molt còmodes, és un poquet més gran que un turisme o que una berlina, i sobretot pues, l'equipament, hi ha un equipament prou important, les llantes de aleació de 18 pulgades, el climatitzador Bizona, la conducció, la connectivitat, estem parlant de l'Apple CarPlay i de l'Android Auto en totes les versions, incorpora vehicles que estan connectats en el GPS, en el Peugeot e-Cal, en cas de col·lisió o d'impacte, si els airbags votaren, el que fa és que automàticament crida per a les assistències i si no respongueren per telèfon, envien a l'assistència. En cas de que hagi sigut un call sense importància, el que diguem és quan ens criden per telèfon, diguem que no ha sigut res i entonces no envien a les assistències si no són necessàries, efectivament. Si això de forma automàtica, Ximo. Sí, en aquests vehicles tot incorporen el Peugeot e-Cal i és el Peugeot Connect SOS, que és molt important perquè te dona molta tranquil·litat a l'hora de conduir. En cas d'una col·lisió, en cas de que impactaren els airbags, s'automàticament fa la crida telefònica a la centraleta. Si no contestarem, se vol dir que pues, el que fa automàticament és que per geolocalització envia l'assistència perquè el vehicle estigui identificat i geoposicionat en qualsevol moment. Un model, el 3008, que està tenint, francament, una acceptació molt, molt elevada, no? Sí, o sigui, realment en el volumen de vendes és el que representa, junt al 2008, són els dos SUVs de Peugeot que són els que representen la immensa majoria de les vendes. Ara mateix és un vehicle que està molt acceptat per al públic. I propostes de Peugeot per a tots els colors. En aquest cas, parlem d'una furgona, parlem de la Rifter. Quines serien les característiques, Ximo? Bueno, efectivament, el Rifter es tracta d'un monovolumen, és un monovolumen compacte i la característica principal és la modularitat que té. O sigui, és un vehicle que ens permeteix, sobretot per a gent que li agrada l'oci, la muntanya, inclús la possibilitat de camperitzar el vehicle perquè disposa de 3 assentos individuals en la part de darrere, són individuals totalment, se poden abatir, es queda tot el pis pla i permeteix, o sigui, fins a la part de l'acompanyant, pràcticament cap una taula de surf. És a dir, és un vehicle que per a una proposta multiaventura jo crec que és fantàstic i de fet la immensa majoria de la gent que està agarrant-lo
és un vehicle que li permetís tindre un monovolumen a un preu realment molt competitiu i en unes característiques molt importants i a nivell de confort, és el confort d'un turisme, totalment el confort d'un turisme. El confort d'un turisme? Sí. De fet, incorpora totes les ajudes a la conducció d'última generació que han parlat del 508 i del 3008 en aquest vehicle. Estem parlant de models de gasolina, gasoil... Sí, nosaltres o sigui, la motorització cobreix des de 100 cavalls i 130 en dièsel i 110 cavalls en gasolina. Pràcticament o sigui, cobrim totes les necessitats de la clientela en aquest tipus de segment. Ximo Volto, gràcies i que vagi molt bé en aquesta fira. Gràcies. Fidel, com no, també a la cita de la Fira del Motor, contem amb la presència de Serpis Motor, en aquest cas de Citroën, evidentment en Alfonso Henry, que és el seu responsable. Alfonso, com està anant aquesta Fira del Motor? Hola, bon dia. Pues la veritat és que esta és la vuitena edició. Ens han preparat per a aquesta fira. Els errors que potser en les primeres fires de no tindre l'experiència pues de saber exactament a lo que ve el client a una fira, i la veritat és que els resultats han sigut, estan siguent formidables. És a dir, en el primer dia pràcticament van fer ja les vendes que van fer en els tres dies la fira de l'any passat. Entonces, supercontents, en aquest aspecte, supercontents. Nosaltres hem apostat per una estratègia dins lo que és la gamma de nosaltres, i entonces tenim el SUV, el C5 Aircross. És un vehicle que està tenint molt d'èxit, és dins de lo que és l'artilleria de nosaltres, era el que ens faltava, i ho tenim, i els resultats estan així. Alfonso, comenta'm-nos en genèric, quina és la proposta en la que acudís Citroën enguany, esta vuitena edició? Pues mira, nosaltres a nivell d'estratègia el que hem pensat és que avui en dia les redes socials són superimportants, crec que és algo que està anant molt ràpid, i que tenim que adaptar-nos ràpidament a este mig perquè és el futur. Quan dic això de les redes socials és el client, el que vol comprar-se un vehicle, el vehicle el coneix. És a dir, pràcticament inclús, moltes voltes el coneixen, hasta més inclús que nosaltres. El que necessita és tocar-lo, entrar dins del vehicle, olorar-lo,
provar-lo, sentir-lo. Que és lo I és la proposta que presenteu així en la Fira del Motor. Entonces, nosaltres hem fet una estratègia que ha sigut la següent, és dir, nosaltres, totes les persones que han vingut a la Fira estem posant uns preus de quilòmetre zero, és dir, tenen un ahorro molt, molt considerable. A més d'això, nosaltres, a partir d'avui, tenim una estratègia també de postfèria, és dir, anem a tota la gent que vinga a provar el SUV C5 Aircross va tindre un sobredescuento addicional i va tindre el que són els preus de fira fins a final de mes. Anem a intentar que tota aquesta gent que a lo millor l'impuls de compra no l'ha tingut per ser a lo millor que han considerat en una compra tan important que sigui el més precipitat, pues d'alguna manera donar-li l'oportunitat de que pugui agafar el mateix preu en el que queda de mes. Anem a fer una cosa excepcional. N'hi ha una sèrie de vehicles destinats a aprovar-se, és a dir, podrà vindre a la concessió en una cita prèvia o bé personant-se a la concessió i establir unes pautes per a que aquesta gent pugui aprofitar-se dels mateixos descomptes. A més d'aquesta estratègia que hem marcat, nosaltres ha sigut molt important el fer dins el que és l'artilleria de nosaltres, de tota la gamma, on tenim el C3, tenim el Captus, el C3 Aircross, tenim dins el que és la Berlingo, Spice Tourer, tot el que és la gamma, tot el que és la nostra artilleria, han presentat així en quilòmetre zero. És a dir, la gent està estalviant-se uns diners reals, perquè nosaltres estem fent una aportació i la marca també d'alguna manera ens està ajudant a que puguem donar aquest preu molt, molt competitiu. Entonces, això ha marcat una diferència. Ens han diferenciat en alguns casos en això i els resultats han sigut magnífics. Més que evidents. Tenim així un exemple del que estàs comentant. Comenta'ns característiques de l'interior del vehicle i passem a veure'l. Sí, el vehicle, conforme vegem, pràcticament una de les coses que més ha valorat, en aquest cas la marca, és el confort. D'ahir el que nosaltres, d'alguna manera, l'acabat que té aquest vehicle sembla més a una marca premium que a una marca generalista. És a dir, està super, super ben acabat en quant a el que és equipament i confort. Té una característica que el diferencia pràcticament de tota la competència i que d'ahir el ressaltar nosaltres el confort i la prova del vehicle. El que és, té una sensació d'alfombra voladora i això és algo que pràcticament és, si no ho proves, no ho pots veure en una tablet, en un ordenador o ho pots veure en un paper, en un folleto. És a dir, tens que sentir el vehicle i provar-lo. D'ahir, la importància que té aquest vehicle és el que es prove, perquè és una sensació que va marcar una diferència en tota la competència del mateix i sobretot en el SUV, que pareix que siga un segment que està pujant. Estem parlant d'unitats limitades o no? Nosaltres, amb tot el que és l'estoc de nosaltres, hem fet la possibilitat que el client pugui aprofitar-se d'un quilòmetre zero, tot l'estoc. Però, inclusive, si nosaltres, per exemple, podem subministrar el vehicle abans de final de mes i el tenim en fàbrica, estem donant la possibilitat a aquest client, inclús, de que triï el color que vulgui, sempre i quan el vehicle el puguem entregar abans de final de mes. Tot això recordem, acudint en una cita prèvia a Citroën. Correcte, és a dir, nosaltres per exemple, evidentment, o bé dins de la web o bé personant-se a la concessió, de fet nosaltres estem fent una base de dades de tota la gent que ens està preguntant i demés, tota aquesta gent se li va donar les mateixes condicions durant uns dies més, per si algú necessita un poc més de temps per adquirir el vehicle o per a decidir-se, perquè són coses, són decisions importants, i estem per la llavor de que se puguen fer més operacions. Alfonso Begam, si el pareix bé, altres propostes en les que acudeix Citroën a esta Fira del Motor, en aquest cas els quilòmetres zero. Sí, en els quilòmetres zero, per exemple, nosaltres, conforme vegeu en la banda del fondo, hem portat una artilleria de lo que és el nou C3 i en una sèrie de propostes de combinacions de colors, és a dir, avui el vehicle blanc en el techo roig, el vehicle gris en el techo negre, és a dir, estem, això és un sector que va molt a pressa i la gent vol distinguir-se, diferenciar-se, tindre alguna cosa més exclusiu. Citroën està donant l'oportunitat que te configures el cotxe conforme tu vulguis, tria tu el color, tens barbaritat de combinacions per a agafar el que tu vulguis i d'alguna manera diferenciar-te. A un preu, torne a repetir, a un preu molt competitiu. I voldria añadir una cosa més. Nosaltres
lo que es tenim els punts de venta de Ontinyent i Xàtiva. Entonces, a totes les persones, tant d'aixes poblacions com és Ontinyent, Xàtiva i els envoltants dels mateixos, anem a donar-los la possibilitat de que durant hasta final de mes, les mateixes condicions que està fent-se en la Fira de Motor de Gandia, que en els punts de venda que tenim en Ontinyent, en l'Avenida del Textil i en Xàtiva, en el polígono, que puguen aprofitar-se d'aquests descuentos per a la fira, aprofitar-se de la Fira de Gandia, tant en Xàtiva com en Ontinyent. És algo que volia trasladar, crec que és una aposta que també consideren molt interessant, inclusive a l'hora de provar els vehicles exactament igual, de fet, considere que seria molt, molt, molt interessant el que algú que vaig a comprar-se un SUV o vaig a comprar-se un vehicle d'aquestes característiques, que es prove, de veres, que es prove. N'hi ha sensacions que no estan en la tablet i que n'hi ha que tocar-ho, n'hi ha que olorar-ho, n'hi ha que sentir, n'hi ha que veure la rotonda, n'hi ha que veure el batxe, n'hi ha que veure aquestes sensacions que van a marcar la diferència. Alfonso, el que estaves comentant, el tema de la configuració per part del client del seu vehicle, això implica un retard en el que és l'entrega o no? No, perquè avui dia nosaltres, afortunadament, estem en una marca on totes aquestes coses les preveu. És a dir, nosaltres, per exemple, a nivell de fabricació i estocatge, ja la marca ens dona uns paràmetres mínims que hem de tindre. Llavors nosaltres ja, d'alguna manera, donem molt bon servici i tens molt d'estocatge, perquè a més la marca és que vol donar aquest servici al client. Ixa és la diferència, és a dir, tu ara per exemple vens a per un C3 i pots triar-lo en a lo millor en 10, 15, 20 combinacions distintes i el tinc en estoc. És a dir, és algo que és necessari avui dia, per a lo que és poder estar en este sector. Alfonso, gràcies i no res, que vaig a també la fira, com estan anant fins ara. A vosaltres i qualsevol cosa que necessiteu, assistem. Sí, en esta octava Fira del Motor contem la presència, com no, de representant del món de les dos rodes, contem la presència de Toni Pérez, que és el seu portaveu. Toni, gràcies per comptar amb nosaltres així a Telesafor i conta'ns un poc en què consisteix l'oferta que acudiu enguany, sí, en la Fira del Motor. Gràcies a vosaltres, primer que res. L'oferta és la mateixa de tots els anys, no? Nosaltres això ho hagueu muntat ara, però nosaltres ja portem així uns mesos treballant, aconseguint promocions, aconseguint financiacions, aconseguint unes ofertes molt importants, que sí que és veritat que el resto de l'any no, és difícil coincidir en totes en conjunt. Entonces, clar, jo sempre dic a la gent que s'assomen, que pregunten, que facin el que vulguin i que se ho disfruten, però sobretot que vegin que efectivament és una ferramenta molt important que tenen per poder fer això que volen. I com en els últims anys, la plaça Major és una vegada més el lloc elegit per el món de les dos rodes per a ser l'exposició per a la ciutat. Sí, bueno, vam provar així un any, ens sentim còmodes, estem còmodes, sí que és la veritat que
voldríem més espai perquè la moto podem fer moltes coses i podem fer molt de ruïdo, que dic jo, no? Però, bueno, si de moment ens conformem amb el que n'hi ha, anirem fent i si tenim que pulir això d'alguna manera per incrementar puesto, pues ja veurem què és el que fem. Acudiu en dos marques més. Sí, este any hem incrementat dos marques més, un stand més, i bueno, és l'ambició sempre de voler créixer i voler continuar això, donar-li forma i que sigan creixent a tota màquina, vamos. Així en la Fira del Motor d'enguany, V Ferrer acudís, Yamaha, en una sèrie de propostes molt interessants. Una d'elles, estava comentant-nos Toni Pérez, el seu representant, que d'alguna manera va ser la estrella. Comenta'ns, Toni, què és el que tenim així darrere. Bueno, sí, tenim una moto que enguany Yamaha mos ha llançat, que la veritat és que trenca un poquet el que és l'esquema de les dos rodes, no? En ella vol anunciar-nos pues, una horquilla davant en que mos donarà una sensació d'estabilitat i de seguretat molt gran, i la veritat és que, bueno, veient-la i mirant-la, veus que impacta i que és una cosa que se n'hi de lo que són la moto tradicional. Perquè fixeu-vos, estem parlant de dos rodetes davant, això no és molt normal, eh? Ara mos comentarà Toni exactament per què aquestes dues rodes i exactament, encara que ja ha donat un xicotet esbós del tema de l'estabilitat, però estem parlant d'una proposta innovadora, no sé si altres marques també estan apostant per aquesta qüestió, però Yamaha d'alguna manera, d'una forma decisiva, està apostant per aquestes dues rodes davanteres. Per què exactament, Toni? Bueno, tu saps que totes les marques sempre van descobrint i van treballant per millorar i buscar lo millor, no? Per la seguretat del client en este cas, no? Entonces, així lo que estan guanyant és molta estabilitat, vale, a l'hora de virar en una curva, de molta guanyar-li confort i guanyar-li comoditat al vehicul, i el qual pues, te puges i que no te canses de fer quilòmetres i dir, bueno, és perquè tinc que parar a posar gasolina, si no continue perquè és que és el confort. La sensació, entenc que serà un poc com anar en cotxe. Bueno, lo de la sensació d'anar en moto és anar en moto, però que sí que la veritat que te dona un confort i una seguretat molt, molt gran. Pel que estàs comentant, Toni, evidentment, totes aquestes avantatges que té el món de la moto, aquesta llibertat, es manté a pesar d'aquesta estabilitat que li dona, aquesta major estabilitat d'aquestes dues rodes. Sí, sí, correcte. A veure, avui tenim una seguretat molt àmplia perquè avui les motos ja incorporen l'ABS de sèrie, porten control de tracció, porten una tecnologia molt avançada que li dona al piloto una seguretat, però bueno, en totes les garanties del món. Clar, si això incrementem pues en unes horquilles, en una dinàmica davant que el qual saps que por aquí o por ahí no se va a ir de delante, pues bueno, encara te dona més seguretat. Estem parlant, així tenim el preu 7.000 euros, no sé si a lo millor això és negociable, acudint així a la fira, fins a quan podem fer-nos, pues això, aprofitar-nos d'aquestes rebaixes que esteu fent així en fira, Toni? Bueno, tenim ofertes molt molt tentadores perquè així tenim campanyes de seguros, tenim matriculacions, tenim financiacions des d'un 0%, o sigui, puc cobrir qualsevol necessitat de qualsevol usuari. Toni, gràcies i no res, a seguir disfrutant d'aquesta fira que està venint moltíssima gent. Gràcies a vosaltres. Ain't no cure, just making it harder. Keep on acting busy on your phone. Just wanna feel your touch, baby, can we stop this? Don't you wanna hold me anymore? Arguments spinning in circles, we're fighting for days, stuck in a phase, I think we're losing the reason. One word is all it takes, babe, bursting out in cold flames, breathing, we are catching fire, thought that we were wiser, go and let the match, babe, miss out on the good days, breathing, we are catching fire.
Però no totes les propostes relacionades en el món del motor estan així, en la Fira del Motor. Ens n'anem un momentet a tallers de Banyuls i Carbó per a veure noves propostes. Sí, el servei que donem, intentem donar un servici de tot, del cotxe, del vehicle, és a dir, des de que és de mecànica, xapa, pintura, nosaltres el vehicle que entra donem el servici íntegre. A més, estem més ficats en Mercedes, però toquem totes les marques. Pues estem ubicats en el carrer Algar número 30 de Benirredrà, al costat del poliesportiu. Dic, i a banda de tot el servici que ha dit el meu soci, pues també fem un servici de passar ITVs i de tot, de qualsevol tipus de vehicle. Tenim els preparaments per a comprovar els vehicles en tots els punts, però quan vaig a la ITV no tinc problemes, tant de frenòmetres com de comprovació de fum, d'opacitat i tot. Prestem una atenció integral de tot. Ja fa 3 anys que estem ací i la veritat que els clients tenen confiança en nosaltres i, pues nada, nosaltres treballem en l'administració i fem pues de tot, cara al client, la confiança sobretot que ens tenen, ja ens han demostrat que tenen en nosaltres. Nosaltres mirem, ja he comentat antes, tots els punts essencials del vehicle, tant de direccions, frenos, opacitat, per a banda de que en la ITV no tinga ningun problema, el client pues, quan vinga que isca en el cotxe en condicions perquè no tinga tampoc ningun problema el client. Nosaltres treballem el vehicle tot tipus, tant de pneumàtics, frenos, averies de motor, xapa i pintura, qualsevol cosa del vehicle. O sigui que quan el vehicle entra així es revisa tot, tant de sistema de pneumàtic, de tots els punts del vehicle. El tipus de garantia pues, és el normal que donen tots els tallers, si tu vols, perquè pues, qualsevol recanvi pues, té un any de garantia, qualsevol reparació té un any de garantia, però ja t'he dit que generalment pues, no solen tindre massa problemes de garantia, perquè la veritat és que sempre intentes que la reparació quede certificada al 100% correcte. Depèn de l'averia que siga, però sempre intentem, a banda de que donem unes cites per a vehicles, per exemple, com faenes que puguen ser manteniments i això, pues sempre donem una cita, però ja t'he dit que sempre que entra un vehicle pues intentem en el menys temps possible tindre-lo arreglat. Com vegueu, ara estem fent una prova del tema d'opacitat de fums per a ITV, ara, per exemple, ens indica d'accelerar. Acelera. Vale. Vale, espera un momentet perquè no... Entonces, depèn de la opacitat que tinga, pues si la opacidad está dins de límits que marca lo que es la marca, pues estaría bé. Si no, pues ya se li fan actuacions, com pugui ser d'injectors o de lo que siga. La veritat és que sí, que el tema de fums, d'opacidad i tot això és lo que més problemes està creant, perquè clar, el tema de lo que és la contaminació, la ITV es clava molt, és normal. Entonces es lo que més, quan va un cotxe a la ITV, lo que més problemes origina. En cas de tindre que fer una reparació, se fa una reparació, una neteja, una descarbonització del vehicle, i entonces, pues, perquè no tinga problemes en la ITV. Com podeu observar, a banda de tindre un servici també de lo que és turisme, lo que és el vehicle ligero, vale, pues també el toquem, el reparem, en tot tipus de igual que el cotxe, qualsevol tipus de reparació mecànica, pneumàtic, qualsevol xapa i pintura, qualsevol sistema del vehicle. De tot, la protecció de l'habitacle interior per a que el vehicle no s'embrute i no pugui ni haure ninguna queixa al client també. Els vehicles que quan porten així un cert temps els portem a llevar i tot per a que l'entrega siga correcta.
Per cert, saben que el barri de Corea disposa ja del nou col·legi Cervantes? Vegem les seues instal·lacions. El nou col·legi Cervantes obrirà les seues portes el proper curs. Les aules estan dotades de pantalles de plasma tàctils i les últimes tecnologies. Disposa d'un gimnàs, hort escolar, saló d'actes, menjador, biblioteca i aula d'informàtica. Per tot això, si vols una educació pública, gratuïta i d'alta qualitat per als teus fills, vine i matricula't al nou col·legi Cervantes. T'esperem a la teua futura escola. En aquesta vuitena edició de la Fira del Motor, evidentment no podia faltar la presència de Víctor Moy, del president de l'Associació del Motor d'ací de Gandia, de la Safor. Víctor, quina és la proposta en la que acudís una vegada més el sector de l'automòbil ací a Gandia? Bueno, pues com aquesta ja és la vuitena edició, portem totes les novetats que tenim de cotxes al carrer, en grans preus i en el centre històric, el qual és una fórmula guanyadora. Portem, a més, dues marques noves, una esta és Suzuki i ve també Skoda, en la qual ja tenim pràcticament totes les marques, diguem, conegudes en la fira. Sí, la veritat és que ja sabeu que jo soc molt conservador, no m'agrada tirar les campanes al vol, però esperem fer una bona fira i que la gent li agraden les ofertes que han presentat. És un gran esforç que han fet totes les marques en uns marges mínims per a poder satisfer a tots els compradors. Tenim tot tipus d'ofertes, tenim des de cotxes automatriculats, hasta vehicle nou en cotes molt raonables mensuals, cotxes de segona mà. Tenim una mica de tot per abastir pues, totes les necessitats de desplaçament de la gent. A més, este any ja tenim prou sortir de vehicles elèctrics, híbrids i híbrids enxufables. Evidentemente, para conocer la propuesta con la que acude Moy aquí a la Feria del Motor, a esta plaza del Prado de Gandía, contamos con la presencia de Javier Moy. Javier, gracias por estar aquí con nosotros y vas a, de alguna manera, detallarnos, ¿no?, lo que es la oferta con la que acude Moy aquí a la Feria del Motor. Sí, hombre, nosotros hemos acudido con todas las marcas del grupo y para la ocasión hemos preparado unas grandísimas ofertas. Los fabricantes nos han dado unos grandes apoyos y nosotros hemos intentado estrujarlos al máximo y todavía hacerlos más grandes. Como, por ejemplo, traemos novedades como es la serie N de Hyundai o la gama ecológica con híbridos enchufables y eléctricos. De la familia tanto del Hyundai Ioniq como el Hyundai Kona, y arrancamos en el caso de Hyundai con ofertas como podría ser el Hyundai i10 desde 7.990, un vehículo totalmente nuevo con 5 años de garantía, 5 años de mantenimiento. La verdad es que son unas condiciones muy buenas. En el caso de Jeep traemos el exitoso Jeep Compass, que está teniendo una repercusión formidable, muy grande, y también venimos con unos precios que arrancan desde 18.900 euros. Luego, en el caso de Alfa Romeo, tenemos toda la gama al completo del Stelvio y del Giulia. Luego, en la familia, traemos el fantástico Fiat 500 en todas sus versiones, tanto el 500, el X como el L.
y también con unas condiciones de precio maravillosas. Y luego en la familia de Mazda traemos el reciente estrenado Mazda 3, que también está teniendo una respuesta formidable, con la tecnología SkyFX, que muy bien. Y luego también tenemos todo lo que es nuestra gama de vehículos matriculados, que tenemos todas las gamas de con vehículos de segunda mano, de gerencia, de kilómetro cero, con unos descuentos formidables. A nivel grupo, esto llegamos a sobrepasar los 10.500 euros con descuentos. En diferentes ocasiones montamos allí ferias, eventos y tal, pero nunca antes habíamos llegado a conseguir los precios que tenemos para esta feria del motor. Aquí tenemos, por ejemplo, el nuevo Hyundai Tucson, que lo hemos recibido en primicia. Es primicia prácticamente, somos de los poquitos concesionarios que lo hemos recibido ya. Viene con los asientos deportivos, volante deportivo, con las llantas en 19 pulgadas en color oscuro, para golpes y spoilers totalmente agresivos, con doble tubo de escape. Es un vehículo que nos va a dar mucho de qué hablar. ¿Y puedo subirme? Por supuesto. La verdad, es que entrar aquí es como entrar en un espacio como si estuvieras en un nuevo planeta. Vemos aquí un salpicadero con todo lujo de detalles. Y la sensación de amplitud es la primera nota que tienes cuando te sientas aquí, al volante de este Hyundai. Contamos con la presencia también aquí en la Feria del Motor de Rafael Vinagre, él es representante de Hyundai España, apoyando a Moy Autos. ¿Cuál es la propuesta con la que acude Hyundai y sobre todo a nivel de ofertas que pueda tener eso, pues el cliente que se acerca aquí a la Feria del Motor? Pues mira, sobre todo es una oferta de imagen absoluta, porque dentro de todas las ferias del motor y salones que tenemos oportunidad de organizar y de colaborar, esta sí que tiene un carácter único, que es estar muy integrado en dentro de la población, en una plaza como esta fantástica, y venimos con una apuesta sobre todo muy comercial, con unas ofertas en las que hemos hecho un especial esfuerzo en poner descuentos importantes. Y en este sentido también el concesionario Mobil Motors ha puesto de su parte tanto o más para que de aquí quien tenga la necesidad de comprar un coche lo va a tener, y en las mejores condiciones, sin duda. Es la mejor oportunidad para venir a esta feria. Precisamente, Rafael, estamos delante de un modelo que se está convirtiendo en todo un icono, ¿no?, para la marca, el Kona. Sí, además en esta feria tenemos las mejores ofertas para este modelo, que es un éxito en su segmento y que nos va a dar grandísimas alegrías, sin duda. Gandia Motors no podía faltar a esta nueva cita, a esta octava edición de la Fira del Motor aquí en Gandía, una feria totalmente consolidada y a la que venimos a ganar, como se suele decir en el argot. Bien, venimos con toda la gama, con todos los vehículos, con todas las novedades, tanto en Audi como en Volkswagen, y a unos precios desde luego que irrepetibles. Es decir, las personas que estén interesadas en cambiar de coche, que tienen que esperar, no tienen que esperar, tienen que venir a la feria, pasar por aquí
y nada, y hacerse con cualquiera de nuestras unidades. Estamos contando con unos descuentos de hasta 12.000 euros en determinados casos, pero bueno, hoy hemos venido con todas las novedades. En el grupo Volkswagen, por ejemplo, tenemos el nuevo T-Cross, que también está a la disposición de los clientes, un modelo que acaba de salir, y en Audi hemos venido también con toda la artillería, con el nuevo A1, el nuevo Q3, y luego con los coches espectaculares como es el Q8 y el primer vehículo 100% eléctrico de Audi, que es el Audi e-tron. Es decir, que hemos venido aquí a Gandía para que los clientes conozcan toda nuestra variedad. Que es cierto que hemos venido con unas unidades limitadas, con una serie de descuentos espectaculares, dependerá un poquito de, pues bueno, del stock que quede, que creemos que va a ser poco, pero vamos de todos modos a aguantar unos 15 días todavía las campañas de feria. Pues es la novedad, es una de las novedades que traemos a la feria, es una versión nueva, novedosa de la A1, ha salido hace muy poquito, lo tenemos ya en el concesionario y hemos querido venir a la feria también con una de las unidades. En este caso es la versión Launch Edition, es el motor 30 TFSI, 116 caballos, y bueno, en este caso, en esta ocasión, pues bueno, hemos querido darle un descuento importante de unos 8.000 euros para esta unidad. La novedad de este vehículo, por supuesto, una renovación total del vehículo, tanto por dentro como por fuera, pero sobre todo lo que ponemos en valor es el sistema tecnológico, el tema infotainment, es decir, pantallas totalmente personalizables, pantallas táctiles, que dan una facilidad de uso al conductor y al acompañante. Alberto, estamos hablando también de otras propuestas, en este caso de Volkswagen. ¿Exactamente con qué oferta o propuesta acudís con Volkswagen aquí a la feria? Pues efectivamente, a la feria, como no puede ser de otro modo, pues venimos con las novedades, con las últimas novedades. Y en este caso tenemos el vehículo, el T-Cross, nuevo T-Cross, es un vehículo, es un crossover, es un SUV urbano, cosmopolita, con un diseño espectacular, juvenil, bueno, para todos los públicos desde luego, pero bueno, muy intuitivo, muy seguro, muy tecnológico y bueno, esperemos que disfrute la gente de este vehículo también. Pues efectivamente, a nivel tecnológico, como estáis viendo, lo que está el grupo Volkswagen ahora mismo es potenciando mucho la innovación, la tecnología. Vemos también pantallas táctiles, climatizador, cambio automático en este caso. Es decir, todo el tema de comodidades para todos los usuarios, tanto para los conductores como para los acompañantes. Muchísimas gracias y bueno, os esperamos en la feria en nuestro stand y si no, nos vemos en el concesionario muy pronto. En esta octava edición de la Feria del Motor contamos también con la presencia de Francisco Estrella, que él es gerente de Ulsan Motor Kia. Francisco, una vez más aquí en la Feria del Motor, ¿cuál es la propuesta con la que acude Kia a esta octava edición? Hola, buenos días. Nosotros acudimos con toda la gama Kia, con la renovada gama Kia, que y como novedades incluimos el Kia Proceed, el Kia Niro eléctrico 100%, que lo tenemos aquí detrás, el Kia Stonic. Y bueno, toda nuestra gama con 7 años de garantía, como dice Nadal. Nosotros realmente tenemos ayudas especiales de la marca para la feria, que tenemos que reportar estos días de feria y que podremos como mucho aguantar hasta la semana siguiente. Pero realmente centramos en estos días lo que es los descuentos especiales de feria. Tenemos aquí el nuevo Kia Niro 100% eléctrico. Es la última propuesta de la marca. La verdad es que es un coche, pues dijéramos, de una etapa siguiente en cuanto a revolución tecnológica. Aporta ya 455 kilómetros de autonomía real, con 204 caballos de potencia. O sea, estamos hablando casi prácticamente como un depósito de gasolina normal. El coche, comparado con la competencia, que podía ser un Tesla 3,
tiene 50 kilómetros más de autonomía que un Tesla 3 y vale 20.000 euros menos. Y tiene 7 años de garantía en todo el coche, incluidas las baterías. El coche tiene limitada su velocidad máxima a 180 kilómetros por hora, lo que tiene es una aceleración muy lineal. Y yo podría decir que parece un coche de escala eléctrica, escala 1-1, es brutal cómo funciona. Y luego, el tiempo de recarga depende un poco del cargador. Si tienes un cargador doméstico, un cargador rápido o ultra rápido, podemos variar entre media hora y 6 horas. Cada vez hay más puntos de recarga. También tenemos que tener en cuenta que con una recarga sin un cargador especial, muy poca gente hace más de 450 kilómetros diarios en su recorrido normal. Entonces, el coche recargándolo por las noches tranquilamente te da un servicio totalmente suficiente. Aparte de esto, a los compradores de este coche, la marca regala durante los primeros años 10 días gratis de coche de alquiler para largos desplazamientos. Roberto Fallos, representante de Horro Import, Skoda, Asia Gandia. ¿Quién es la propuesta que acudís, Skoda, sí, a la fila del motor, a la vuitena de la fila del motor? La propuesta en sí, principalmente, ve porque es la primera vegada que estem en la fira y bueno, el fi principal y inicial en este desenvolupamiento territorial que porten desde Horro Import es, pues, sobretot, donar a conocer la marca Skoda y intentar, pues, de alguna manera, pues, expandir la marca tant en Gandia, que ja estem ubicats des de fa 6 mesos, com tot el desenvolupament territorial que anem a fer dins de tot el que és la zona interior, des d'Alcoi i tot l'abanico que n'hi ha, passant per Ontinyent, Xàtiva i fins al Zira. Els descomptes que apliquem a Sinfira són descomptes, pues, molt agressius, en els quals, pues utilitzem tots els recursos possibles per a que la gent puga dispondre d'uns descomptes especials i ajudant-nos també per mig de la marca, i sí, mantindrem aquests descomptes, sobretot i concretament, pues, fins el dia 10 d'aquest mes. Sí, podeu trobar representat tot tipus de vehicle, no? des d'un Citigo, que seria el xicotet de la marca, fins a un Superb a nivell de berlina, o un SUV com podria ser un Kodiaq. Again and again and again. Oh.
esta fira del motor está depenent de les motos, la majoria tenen de promoció, tenen la matriculació i tenen el Honda Plus, que són els avantatges que té, que proposa Honda, i en este cas és gratuït, lo qual en la majoria dels casos estem parlant d'un descompte entre 450 o 550 euros mínim, del descompte del preu normal de botiga. I és el descompte que estem portant. Després n'hi ha altres motos que venen en un pack especial, bé, siga un regal de maletes, de les maletes de l'equipació de la moto i el cavaller central, o com tinguem algunes que estem regalant inclús fins i tot el segur de la moto el primer any, com puga ser la PCX i demés. Este model en concret, la XADV, tots sabem, ja els que comencen a conèixer una miqueta, és un vehicle que és un vehicle en marxes seqüencials, considerem automàtiques, i és una moto perfecta tant per a ciutat com per a poder-te manejar per una miqueta de camp, per una miqueta per el tema de les sendes i demés. Molt divertida, molt poc consum, i és una moto, pues, la veritat, per a disfrutar moltíssim d'ella. En Gandhi Auto, per lo menos en lo que es la setmana vinent o sobre els propers 15 dies, tot aquell que hagi rebut la informació així i hagi deixat unes dades, sobretot i si te senyalitza la moto, tot se li respeta. Però les promocions, sobretot a la gent que sí que ha vingut així en un interès especial en adquirir la moto, se li respeta el preu de la fila. L'Africa Twin, a banda de tindre l'Honda Plus de Baes i la matriculació, en la fira també la tindries com de baix també, o d'obsequi, tindries el pack travel, que consisteix, com vegeu, en les tres maletes més el cavallet central. Lo qual estem parlant d'un estalvi de més de sobre 2.250 euros sol entre unes coses i altres. Com veus, n'hi ha que aprofitar molt bé la fira, perquè són coses que no solen... Esta promoció sí que no sol estar normalment en la botiga ni durant tot l'any. Tanta promoció. Tant en tots els models d'Africa Twin, bé siguen els models normals o els Adventure, de l'altre tipus de moto d'Africa Twin, tots venen en la promoció de les maletes. Africa Twin està, des de que va tornar a eixir, està agarrant molt d'auge, és un model que el teníem ja fa 40 anys i el teníem en model 700, en la cilindrada de 750, està pujat a 1.000 i està ara, pues, molt més, s'ha agarrat molt bé, agarrat molt bé este model i està desbancant, és un model que és, la veritat és que sí, que és un model molt emblemàtic i molt, que fa molt de paper a la marca. What you do, you know that all I think about is you. Say the things you say, I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head, inside my head, and you're never coming out. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Just want you to stay. I del centre de la ciutat ens n'anem al barri de Corea per a conèixer la nova proposta educativa del Col·legi Cervantes. El nou Col·legi Cervantes obrirà les seues portes el proper curs.
destaca per ser un centre on es treballa per projectes a infantil, foment de la lectura i prevenció del bullying. Per tot això, si vols una educació pública, gratuïta i d'alta qualitat per als teus fills, vine i matricula't al nou Col·legi Cervantes. T'esperem a la teua futura escola. Do what you do. You know that all I think about is you. A la cita de la Fira del Motor de Gandia no faltava una vegada més Bisauto, el concessionari de Mercedes-Benz en el carrer Transport del polígono Benieto de Gandia, i també en presència Benissa, Dénia, Cocentaina i Xàtiva, amb una àmplia oferta de turismes nous de la gamma Mercedes-Benz Smart, així com turismes d'ocasió i industrials. També la vuitena Fira del Motor comptava amb la presència del concessionari Ginestar en el polígono Benieto, que presentava la seva àmplia oferta en vehicles Renault, Dacia i Honda. I fins així la vuitena Fira del Motor. Esperem que s'hagi agradat. Ens veiem l'any que ve.